El caganer Bartomeu. Vet aquí que un bon dia, el caganer Bartomeu, ben content i eixerit, baixa en bicicleta des del Montseny i arriba al poble de Santa Agnès. Després de donar un parell de voltes, entra a la fleca Rovira i compra tots els pastissets de l'aparador. Corrents, se'n va cap a l'escola Santa Agnès i els comença a repartir a tots els nens i nenes. Però, a més, els de la classe de P3, el caganer Bartomeu els hi regala una cosa molt especial. L'estrella més bonica i brillant del món que mai hagin vist. I per això la pengen a la part més alta de l'arbre de Nadal de la plaça del poble. Més tard, el caganer Bartomeu queda amb els amics per anar al restaurant La República a fer un entrepà ben gros de botifarra. Quan acaben d'esmorzar, el caganer Bartomeu, que és molt ecologista, passa per Can Sisó i encarrega per aquestes festes 4 quilos de patates, 2 enciams i 3 quilos de tomàquets ben madurs. Llavors se'n va cap a la Pelo. Vol estar ben guapo aquests dies. I quan surt, veu que li han deixat tots els cabells de punta i no li entra la barretina al cap. Just davant de la perruqueria, el caganer Bartomeu dona una ullada a la immobiliària. Busca un piset de lloguer. Mentre li ensenyen se li escapa un pet i l'encarregat del Tecnocasa se'l mira malament. Però bé, es queda amb una casa de 3 plantes, amb 4 finestres, una xemeneia, un sofà i un jardí, amb piscina i tot. Un cop llest, va a jugar als gronxadors de l'horta de la rectoria. Però s'adona que ha de fer el que ha de fer. Ja m'enteneu, oi? I en un raconet, sota una alzina ben amagat, però de cop i volta sent les nadales pels altaveus del campanar. És el capellà que comença la missa. El caganer Bartomeu, tot decidit que hi entra, i se li escapa un pet tan gros i pudent que el capellà ha d'obrir totes les finestres de l'església de la pudor que fa. I ja em diràs, tots els veïns i veïnes del poble van agafar un refredat tan gran que van acabar amb totes les aspirines de la farmaciola a Sitjar. Amb tot aquest enrenou li ve tanta gana que s'entaula al restaurant Cargols al Parca a fer un bon dinar. Després encarrega uns tions per fer foc a la casa de la llenya. Però el gos blanc de la mestressa surt corrent darrere el caganer Bartomeu, que tot espantat li ha de donar la barretina. Però com que eren les festes de Nadal i tot el poble estava ben nevat, tot i el fred només tenia ganes de jugar amb la neu. Així doncs, que amb tant de fred, el caganer Bartomeu va cap als electrodomèstics Can Serra per comprar-se una estufa, però s'equivoca i s'emporta un aparell d'aire condicionat. I, és clar, al posar-lo en marxa, es queda amb tot el cul ben congelat. Per entrar en calor, s'arriba fins al camp de futbol i es posa a entrenar amb tots els nens i nenes de la penya blaugrana. De cop li ve la pilota i... renoi, quin golaç! Per tot l'escaire! Amb tant de rebombori, el caganer Bartomeu ja pensa en el sopar i se'n va cap al restaurant Coquinària, on s'atipa de valent. Fet i fet, ja són 15:15. Potser és hora de posar-se el pijama i anar a dormir. Demà a primera hora l'esperen al pessebre del poble. I per desitjar-vos unes bones festes, darrere la porta hi ha un sac de confits. Que tots els llaminers hi fiquin els dits.